Avui he llegit en un diari que pel Guinardó passeja un sàtir i segons es veu, sota del gavant, el molt poc salta, va vestit de dam. I s'espera en una cantonada que faci una nena despistada i ell s'obre l'abric maliciosament i elles s'espanten relativament. Un cas així, per qui no havia mai passat, per això cantem totes les nenes del veïnat. No serà pas vostè, senyor, el sàtir del Guinardó, perquè ens han dit que alguna nit per aquí ha sortit un atrevit. I a les noietes que han passat, les pallaringues han senyat, i ens pica la curiositat, no sé si ho sap, no n'hem vist cap. Per això busquem amb emoció el sàtir del Guinardó. I quan trobi el sàtir, si em provoca, com que els nois es miren però no es toquen, amb molta atenció jo me'l miraré sense tocar el gènere, que es pot fer malbé. Que d'aquesta cosa prohibida no en conec la forma ni la mida, i un cop l'hagi vist, si és que em sembla bé, una per mi sola, jo me'n buscaré. Que no ens creiem el que ens explica la mamà sobre el terreny, ara ho volem verificar. No serà pas vostè, senyor, el sàtir del Guinardó, perquè ens han dit que alguna nit per aquí ha sortit un atrevit. I a les noietes que han passat, les pallaringues han senyat, i ens pica la curiositat, no sé si ho sap, no n'hem vist cap.